Em fa molta il·lusió ser cavaller de la taula ovalada, com aquesta. I com la Terra? La Terra té forma de plàtan. La foguera! Ui. Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis de Tarragona Ràdio comença el No Som Ningú. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. I avui parlarem sobre uns quants flipats com nosaltres que van agafar una càmera i van fer una cosa que podem dir que és una pel·li, o el que és el mateix, Monty Python and the Holy Grail, aka Cavallers de la Taula Quadrada. I vingut galopant a dos cocos, Pau Corbalan. Hola! Amb tots vostès, el nostre Night Lord, Pau Melero. Petons medievals! I creient que controla el programa el nostre rei, tampoc escollit, Adrià Jurado! Benvinguts al No Som Ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair a Tarragona Ràdio per l'espai, a l'Anna Darby per les magnífiques veus en off i a la tècnica Sílvia Garcia per fer possible aquesta retransmissió. I dijous farà una setmana de les nominacions dels Oscars. I com a programa de cinema de referència podem revisar una mica les principals nominacions, no? Així que comencem una miqueta. Molt bones, Tarragona. Ja han acabat els entrenaments per l'esdeveniment cinematogràfic de l'any. La pole position dels Oscars ja la tenim aquí. Com ho has vist, Pau? Un any molt complicat, molts nous corredors en aquesta copa. Sens dubte, Pau. Ara repassem... Sens dubte, Pau. Ara repassem la graella de amb la sisena posició. Amb 4 nominacions tenim en Nosferatu. Els vampirs tornen a mossegar amb els Oscars amb 4 nominacions. En el top 5 de la graella, una altra posició compartida per La substància i per Dune. Segona part del Dune. Les pel·lis en drogues es col·loquen amb 5 nominacions a la 5a posició. Quin bon viatge! Quarta posició de la graella, amb 6 nominacions per Anora. Arribada magistral. Arribada magistral, en veritat, una pel·li que en cines no li van donar suficient importància. Tothom pensava que anava de farol, com Rússia, i mira, al final van envair Ucraïna. I ja en posicions al pòdium de la pole. Tercera posició, també compartida entre l'Església Catòlica i Bob Dylan. 8 nominacions per Conclave i unes altres 8 per a Complete Unknown. Segona posició, de nou compartida, amb 10 nominacions per Jueus que construeixen coses a The Brutalist i 10 nominacions més pel musical de Broadway Wicked. Sens dubte, una segona posició on s'enfrenten els colors de Wicked contra el gris de The Brutalist. I per últim, ja encapçalant amb unes solvents 13 nominacions per a Emilia Pérez, la pel·lícula que ningú de Mèxic vol veure, però que ha conquerit Hollywood. Una trans líder d'un càrtel de drogues, sens dubtes la sorpresa de la temporada. Al final de la carrera serà Rayo McQueen o Chick Hicks. Doncs això ho veurem a la carrera la nit del 2 al 3 de març al Dolby Theater de Los Angeles. I després d'aquesta bogeria d'informació de servei, una setmana tard, gaudiu del No Som Ningú, cinema de proximitat contra tota autoritat. Prepareu les crispetes, que comencem. No som ningú, el programa del setè art que no sabies que necessitaves. El tràiler. Una secció per Una secció... Ai! El tràiler. Hi havia una idea. Ajuntar un grup d'humoristes sense cap mena de criteri. Per veure si junts podíem treure'ns els riures que l'Ajuntament ens denegava. Adrià Castellví, després de cansar-se de patrocinar borratxeres al jovent de la ciutat... David de la Torre, monitor de robòtica Dynamit, va crear Skynet i per fi ha vingut! Increïble!
Per la gent de la ràdio que van de venir totalment caracteritzats de la pel·lícula. O sigui, el cosplay és poc. El cosplay és magnífic. Sí, van del rei Artur i del senyor que mira amb bigotis per el forat. He de dir que... Sir Galahad. Perdoneu, perquè ens falta el Baltasar, d'almenys només la cintura cap a baix. Álvaro Rodríguez, com a pastor d'ovelles retirat. És el que porta els cocos. I el que no va disfressat. També. Hòstia. Fins aquí la pel·lícula de risses. El 30 de febrer. Busqueu, intenteu anar el 30 de febrer, tindreu molta sort. Primer de tot, us saludarem. D'on ha vingut la idea de venir disfressats? Realment, el carnaval de 2020, aquell raro carnaval on tothom anava de Covid, perquè jiji, jaja, era febrer encara. Que divertit era. Ens han disfressat a nosaltres dos i un altre company que també actua a vegades a risses, ens han disfressat a cabellos de mesa quadrada. Sí, ja la teníem. Clar. I, bueno, a veure, es nota que nova no és. No, vau escollir la pel·lícula a partir de que teniu la disfressa? Hagués estat bé, perquè... Érem molt fans d'abans. Hi ha hagut un I vam debat pensar per després. portar aquesta pel·li, s'ha de dir. Sí? Jo soc Sí. el que no vaig disfressat, perquè no em vaig disfressar amb ells el 2020, perquè Ok. encara no érem col·legues, però a part jo estava a favor de portar a l'Ige Anda Suelto. Però bueno, al final s'ha imposat aquesta. A veure, ara comentarem a veure... Són molt bones. Són molt bones, veritat. Sí, sí. Teniu molt Teníem bon- el tintero d'altres Jo he de també. dir que jo també vaig fer-me el casc aquell que s'aixeca. Oh, Sí. què dius, sí o no? Sí, sí, el problema és que un casc que et tapa la cara saps on acaba per Carnaval, no? Sí. A la puta Puta brossa. merda. Sí. I no Però va jo l'he sobreviure. conservat. Sí, home, 1 perquè a no 0. molesta tant. Bueno, és que el teu és més fàcil de conservar. Home, potser és una corona, té un Clar, simbolisme té un- més enllà de... Més pots anar i dir, el rei cubata gratis. No funciona I mai. jo I l'altre company anava d'esclau amb els cocos. Molt bé. No ens estimàvem Molt bé, tant. molt bona feina, eh? Arnau Curto no t'estimàvem tant. Un besito. Doncs ara que la gent ja sap a què us dedicàveu abans de ser completament famosos amb els risses, anem a descobrir com sou vosaltres veient les pel·lícules. Si parleu, si no parleu al cinema. Anem a descobrir el cinèfil que hi ha al vostre interior. És això? Sí, sí, és tal És qual. això, Vol és dir tal això. qual. Sí, clar, no, aquí no hi ha. Sí, ja ho sé, que no n'hi ha Parlament del Vol-li, Corbalan. endavant! Sí, el tema és que ara us farem unes preguntes. Això és rotllo concurs, vale? Per qui no ens hagi escoltat, és un concurs on ells han de respondre les preguntes i, si fan el menor temps possible, entraran a una competició d'alguna cosa que mai se sap el que serà, però segurament són unes birres amb nosaltres. Uau, fantàstic, Uau. però bueno, les pagarem. O els Jocs de la Fam, també pot ser. Toma ja. És l'altra opció. L'altra opció. No és sé què l'altra opció. prefereixo. Bueno, els dos són molt divertits, Els dos ens aniria molt bé passar gana de tant en tant. Sí, com sigui. Tens preparat el cronòmetre? Sí, tinc preparat el cronòmetre. Haureu de respondre 1, 2, 3 i després es dividirà, ok? Exacte, o sigui, jo faré la pregunta, responeu els 3, m'és igual l'ordre, però heu de respondre els 3 i passaré a la següent. Preguntes Sí, picaretes. Pam, pam, pam. Perfecte, pim-pam. Vinga, estàs 1, 2 i 3. Cada quan aneu al cinema? Un cop cada 6 mesos, molt poc. Un cop cada 2 setmanes. Un cop al mes. Crispetes salades, dolces o altres crims de guerra? Mixta. Salades. Salades. Comenteu la peli o esteu en silenci? Silenci. Silenci absolut. Silenci. Primeres cites al cine, sí o no? No. Sí. Sí, amb una pel·li que no m'agradi. Sala de cine o sofà o a casa amb alguna plataforma? Sofà, plataforma. Cine. Cine. Pixar enmig de la peli o aguantar-se fins al final? Tinc un problema amb la bufeta, pixar mig de la peli. Aguantar. Vestir d'un litre i pixar mig de la pel·li. Saga franquícia de pel·lícules preferida? Les de Kevin Smith m'agraden molt. Clerks i tot això. Anava a dir el mateix, Clerks. Marvel. Sala de cinema que més us agradi anar? Soc vago al Yelmo de Tarragona. El sucre de Vic. El Yelmo per les crispetes. Us agrada el 3D, sí o no? No. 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 I els Pitjor musicals? 4D. Sí, musical sí. Només la La Land. Sí. I els de Disney. I si haguéssiu d'eliminar una pel·li de la història, quina seria? Hulku. Pobre Eric Bana. Matrix 4. Vengadores Endgame, contigo empezó todo. Molt bé. Per què heu triat la pel·li de Monty Python and the Holy Grail? Perquè és mítica i perquè l'hem vist 20 cops. Perquè d'adolescents fumaven porro. Molt bé. Perquè fa de guai s'escollir els Monty Python. Minut 35! Molt bé!
per ser 3... Està tan bé escoltar minut Molt bé. 35 i aplaudiments després, perquè normalment jo ho celebro i ningú aplaudeix. Nosaltres ens donem molta importància a nosaltres mateixos. Sí. És una cosa que fem bastant. I 2 persones van fer minut 28. O sigui que Hola, molt bé. surt- No, molt bé. A 45. A 45. Rècord! Per segon. Sí, Rècord històric. Es posen primers, eh? Posen primers. Es posen primers. Anna Darby, aprèn. Rècord amb precocitat. Sí. M'he hagut d'aguantar La molt, història de mi vida. Doncs, M'he hagut d'aguantar molt, per no xerrar més de la compte. sí, no, jo anava intentant perquè deia, es quedaran sense temps. Doncs ara ve aquella part, no? Què es fa? Què es fa, bé? Ah, sí, es fa l'Oncoi! Doncs ja sabeu, l'Oncoi és una secció en la qual vosaltres heu de portar-nos mandangues a canvi de les nostres mandangues que tenim aquí. Tenim de tot. Tenim un Òscar banyat amb unes calces. Tenim un Bueno, jocs de la DS. jocs de la DS. Amb el joc dintre, no només sí, la... és veritat, van amb joc dintre. Una campana d'aquestes de Rin... I si no, mireu el Forcex. vídeo de YouTube, que ho teniu tot. Exacte. Sí. Joguines, sí. joguines. Es pot agafar de tot. Què porteu? El Què que porteu? vulgueu. El que portem, no? Sí. Al final tenim les 3 coses. Bé, Vale? bé, Sí? bé. Vale, doncs endavant. Vol començar el rei? Voleu un 2x1? Jo sempre estic a favor d'ofertes, eh? Jo porto Però... una flauta. La flauta de Bartolo, con un agujero solo. Toca-la. A part, Toca-la. ara mateix tinc angines, per si no es nota. Sí, senyor. Per si voleu començar una guerra biològica, us regalo el virus 0 Increïble, moltíssimes gràcies. i un número de loteria que ma mare va comprar a l'Associació de Jubilados i Pensionistes de Paiporta. Molt bé, Bueno, molt bé. molt bé. Perquè diuen, no, ja desgràcia toca. No hi ha un duro. No. Però va És tocar del dia del Paiporta, niño. Eh? Ah, perquè era del niño, clar. PD, Clar. postdana, eh? Clar. Niño. Doncs, i quin objecte t'ha cridat l'atenció? Ens has donat molts bons dos objectes, pots agafar un bo, eh? Per mi potser són tops temporada, eh? Top. Sí. Ostres, hi ha dos que m'agraden molt. Els mitjons de Goku Bro, És que Són Déu-n'hi-do. bons, eh? Són uns però mitjons molt m'emporto bonics, el rellotge de Dalí. Endavant, ni una setmana durant. Ni una setmana! Però és que... No, endavant. boníssim. I a més té pila, eh? Van pila. No, si l'estava escoltant. Estava sonant. L'audiència també. Com no he d'agafar això? Endavant, tot teu. Sí. Vale, em toca a mi. Endavant, Adrià. Sí. Doncs jo us he portat un cable. No sé com es diu aquest format. HDMI. No, No, és el Europort. No, No és NVDA. VGA. No, VGB. Europort. No, l'Europort era diferent, era més gran. No, o sigui, jo crec que això només serveix per una màquina al món que no sé quina. Vale? Hòstia! És com un cable escape room. Has de És trobar... d'ordinadors. D'ordinador de... Vale, vull dir, això no... O sigui, he buscat... Tinc molts cables, vale, a la vida. Vale. I he buscat i dic, quin és el cable més inservible que tinc? Aquest. Llavors, això... Potser arriba algú i diu, hosti, l'estava buscant ja anys. Moltíssimes gràcies. Bueno, No. doncs mira. I m'emporto així perquè... Estan mirant les calces? Mira... Eren netes, les calces? Sí, de la malla, de les testarudes. Perquè si no les té tampoc que les olora. Mira, jo lluitem per Molt la bé. nostra llengua, Oh, per tirar una mica aquest d'aquest Marxa! catalanisme rancis. Sí, no. Segur que volia el rellotge, però me l'he portat. Sí, no, Vale. Jo crec que vinc sense disfressar i porto el pitjor, però és un pongo literal de una casa rural del fin de passat, Molt bé, molt bé. que és un boli unicornio. Va a 4 colors i és superpetit. molt bé. Molt bé, petit. Tamany estàndard? És Tamany d'una mida, estàndard. sí, Sí. bastant. Jo Fins i crec tot que més que exagerat. suficient. Exagerat. I no sabia què emportar-me, però és que els mitjons de Goku Bro Estan bé, no? és que estan bastant guapos, eh? I s'emporta per fi els mitjons de Goku Bro, que ens acompanyen! Bravo! A tu et fa molta il·lusió que s'emportin els mitjons, eh? Sí, pel que sigui. Pel que T'ho sigui. imagina't que pel que sigui una persona en concret veu això. Una companya de feina, no ho veurà. No ho veurà. És que a mi em feia por que era en talla única, jo calço 45, llavors clar... Ah, això és... No, però Jo són- calço. Potser, I de potser peu? me'ls I de peu també. Endavant. Bueno, és l'últim programa, eh? Si no No, sabeu no què perquè ho no vulguem nosaltres, eh? Ha estat un plaer. No passa Doncs- res, som amics del Hi ha Vigo. més ràdios. Sí. A mi un dia em va venir a saludar. Sí? Sí. Hòstia. Però qui et El va venir? Mico. El Mico. No, Mico no, Mico, l'alcalde del món. El molt honorable. No, no, il·lustre. és No, il·lustríssim, no? il·lustríssim. Sí, favor. il·lustríssim. Bueno, Doncs, dit això, passem a parlar una miqueta no, de la peli.
No estaria Una malament. miqueta. No, va. No som ningú, el programa que escolten Harry Potter mentre guanya punts per Gryffindor només per respirar. Som els del No Som Ningú, en directe des del 96.7 de la FM a Tarragona Ràdio. Estem comentant el film dels Monty Python, Els Cavallers de la Taula Quadrada, amb la bona gent del Risses. Ara que ja hem conegut una miqueta els nostres convidats, anem a parlar pròpiament de la peli. Per tant, refresquem la memòria amb el resum més resumit de la història. Som-hi! El resum del film. Portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Terry Jones i Terry Gilliam i es va estrenar el 8 d'agost de 1977 per Sant Domènec. Doncs comencem. Els Monty Python. Ja sabeu, aquests humoristes anglesos que feien coses per allà, per Anglaterra, de la televisió, i un dia van decidir, doncs fotem una pel·li, i van fer aquesta pel·lícula. És la seva primera pel·lícula i es va estrenar, com he dit, el 1977, però a Espanya. A Espanya, important, perquè es va estrenar realment el 1975, però coses d'aquestes, que hi havia el senyor Paco i tal, doncs no es va estrenar fins aleshores. I total, que són gent que fa molt de riure. Per tant, la pel·li va sobre una gent, no?, medieval, Sí? que és el rei Artur, que va buscar el Sant Grial, i perquè ve Déu i li diu. I, bueno, doncs se'n va a buscar-lo, i tots són gags tota l'estona, connectats més o menys entre ells, fins que troben el Sant Grial, i hi ha putos francesos. I fi. Puta cançó consumista dels collons de supermercat que tenim aquí. La cançó aquesta... No puc amb ella. Ho sento moltíssim. És de Berska, una mica de Berska. Sí, A mi sí, m'agrada sí. m'agrada més les de l'Inside, que és de la Marcia Cubata. Sí. Pull&Bear és... Jo crec que és un Hòstia, Lighthouse. Segueixen existint els Inside. Sí, un que tinc pantalons Inside. Hòstia, aquells van molt... No s'ha rentat perquè no sobreviuen a la I segona n'hi ha una a la renta. Rambla, que és en plan, no hi ha tanta gent com per pagar un local a la Rambla. Que sí, que Vaya hi ha tufo, caricos. necessites per fer un article. No. Gràcies, m'està agradant. Quan compres alguna cosa, donen una etiqueta pel cotxe de El Niño. Anem a veure què opinen. De moment, vosaltres opineu que aquesta pel·li és meravellosa, si no, no aniríeu disfressats, Bueno, però o a Television no. Guide... Home, sí. Bueno, clar, sí. El niño a bordo. Estaria també. Sí, el niño gordo. Hòstia, perdó. Jo estic malalt. Television Guide diu que això és una paròdia aixalabrada, histèricament divertida i a vegades brillant de totes les pel·lícules medievals, encara que a vegades infantil. I després tenim que hi ha un altre comentari, perquè és l'únic comentari dolent que hem trobat, de la pel·lícula, que és un usuari anònim de Film Affinity, que ha dit però quina cosa més ximple, però ximplíssima, extremadament ximple. Però quina cosa més ximple. Álvaro, tio, no et passis. Jo encara no sé què és aixalabrada, o sigui... Ui, quina puixeria. Sí, exacte. I aquest senyor més fa un redactat llarguíssim Ui, no, això no ho on, llegirem, resumidament, diu que la pel·lícula és tontíssima perquè no han vist res de Lang, Chaplin, Kurosawa o etc, perquè són pel·lícules antigues i són un rotllo, a més de causar despreniment de retina pel blanc i negre. No amb aquest home, no com aquest home que li ha menjat el pito a Chaplin, Kurosawa i Lang, però a ell no. No, A ell mai, no toca és- gespa aquest home, no? És gravíssim. Bueno, és que hi havia una part final que això he tret, però que deia que ell no tocava molta gespa. Clar, és que Sí, literalment deia, bueno, jo sóc una mica friki, no sé què, i fa unes referències molt rares i no ho he posat. perquè era molt Era en estrany. català el... Sí. No, les he traduït amb el softcatalà. Perdona, estàs llegint una nota de suïcidi aquí en directe? T'imagines Era un home demanant ajuda, vale? Quina és la paraula que ha traduït com aixalabrada? Ho saps quina era la paraula original? Era el fòrum de l'esperança, allò. Era motherfucker. Era guaparda, no? De sobte era havia posat que està guaparda. Però, És broma, bro, guapíssima. Jo he dit que em sorprèn que posi com a comentari dolent el fet que sigui simplíssima, perquè què pensaves que volien fer els putos Monty Python? bueno, sí, una cosa que també m'ha agradat molt és que diu que
O sigui, que a la pel·li només val la pena veure-la si la veus amb el vegetal del riure. És una cosa que volia comentar. Millora, he de dir que millora. Just heu comentat també algun tema sobre això. Aquí caretes fora, perquè nosaltres vam anar a fer un revisionat d'aquesta pel·li tots tres junts i va ser... Bueno, es va fer un Canva fins i tot. Es va fer un Canva per aquesta càmera d'allò... El podem passar. Que era quedar a mi casa pa fumar del vegetal del riu. No, es deia visionat Massimo Fumao. Visionat Massimo Fumao, Monty Python. És veritat que és pel·lícula que ajuda, incita això, no? Una mica? Incita o ajuda? Ho comences a veure i dius, ho necessito o no? No. Es pot veure perfectament sense fumar. El que passa és que a vegades dius... Nosaltres ens hem fet grans ja per aquestes coses i som com... Clar, a més vam quedar un dissabte a la nit. O sigui, que fem aquest pla un dissabte a la nit ja diu molt de nosaltres. I ens vam anar a dormir després. Sí. No, la cosa és que ja aquestes coses les fem com molt en comptades ocasions i vam dir, ja que veiem els Monty Python, recordem una mica això, després vam veure l'Eulogio i Vengamonjas. I de Suïssa, sí. I de Suïssa. Llavors vam dir, torno a tenir 16 anys. Això sí que ben citat per... Sí, no, tot això ben citat. Molt bé. Sí. Com ho considereu el vostre apropament a aquesta pel·lícula? Creieu que si no l'has vist, si no tens un passat amb aquesta pel·lícula, se't fa difícil? O creieu que ara mateix tu li poses una persona random que no la conegui i funciona igual? Com creieu que han envellit aquest humor? Com a humoristes? Bueno, sense pressió. Jo crec que amb l'humor dels Monty Python, en general, han ballit molt bé. De fet, aquesta pel·li vam quedar... També va venir la meva nòvia, que no l'havia vist. Bueno, la vam intentar veure un cop, que no l'havia vist a la meva parella. Li vaig dir, mira, portes 4 mesos d'Erasmus, vine a fumar porros. Era un casament indi, no l'havia vist i l'ha quedat... Molt bé. Hòstia, estàs aquí. Seria la pel·li si tinguessis un casament arreglat per posar en plan, hola, aquest sóc jo. No, però ella no havia vist la pel·li i li va agradar. I és una pel·li del 75, originalment. Sí. Jo crec que funciona. De fet, o sigui, si tens el bagatge als Monty Python, la recordes i et fa més gràcia, suposo, i és com, ara viene esto, i ja està bé, però si no, te funciona. De fet, recordo molt un gag de... Aquí que està tot el rato com venint corrent amb el i tot el rato és el mateix clip. Això és una broma de TikTok d'ara. O sigui, aquesta gent, l'humor dels Monty Python és l'humor dels fumats de TikTok d'ara. O sigui, està ahí. Sí. Sí. L'únic que potser abans eren borratxos de la televisió. No, i fumats també, dels 70, li fotien molt a la tuja, Més cara, diria. Més cara? Tio, els Beatles, és tota aquesta... Bueno, els Beatles són anteriors. Sí, són anteriors, però... Però tampoc LSD també. El tema d'aquest acudit que... Segur. Aquest tema que comentes de l'acudit aquest de repetició és una cosa que durant la pel·lícula succeeix, és una cosa que per mi no abusen. És veritat que és un recurs que funciona molt, vagis fumant o no, el fet d'estirar l'acudit com un xiclet. Com ho veieu, això? Los Caballeros de Quadrada és una masterclass d'estirar el xiclet, que és tot el rato. Vull dir, hi ha bromes que són bromes de fons que les allarguen. Vull dir, hi ha una escena on surten monjos fent càntics gregorianos. Donant-se hòsties. I aquella escena dura moltíssim i no aporta res a la trama. No. Funciona, perquè però simplement després porta a l'escena de los muertos. Que també parlem de que l'escena de los muertos... Sí, no passa res. També està repetint tot el rato. I lo guai és que aquesta pel·li avui dia no te la compra ningú. O sigui, com a productora. Saps el rotllo no se puede hacer una pel·li així. No es pot fer, no per la censura, sinó perquè no hi ha cap productora que compri aquest ritme de pel·li. Jo crec que no es va comprar en el seu moment. Bueno, sí, clar. No, però crec que van ser ells mateixos que van dir... També de dir, sí, no. Mr. Jagger va estrenar una pel·li, farà com a molt... Bueno, però se la va pagar ell, també. És el mateix cas, no? O sigui, no... Vull dir, no hi ha una major que et posi pasta per comprar aquesta pel·li. Tampoc va passar en el seu moment. Però Monty Python no es van pagar ja pel·li, Vull dir, fer que pasta Elton John, Led Zeppelin i no sé qui més, que era plan... Però eren els drogats de l'època. Els drogats de l'època, òbviament. Vull dir... Aquí va haver una menjada d'orella en un bar. En algun moment donat, que és l'origen d'aquesta pel·li. La vida de Brian la va pagar George Harrison, de la seva mà, i ell va dir, és l'entrada cine més cara que he pagat, ha valgut la pena, saps? Vull dir, simplement per veure la pel·li. Que millor la vida de Brian o els Caballeros? Jo ho tinc clar en aquest cas, Jo ho tinc molt clar que per mi és molt millor la vida de Brian, Són diferents. A lo millor com a pel·lícula, sí. Això és que hem parlat... Sí, hem parlat del debat aquest. El debat aquest sobre... com a... Una cosa és una pel·li de gags molt ben feta, sí,
que és molt més experimental, hi ha molt d'això, i l'altra té una trama més marcada, té un objectiu més clar de que vol cagar-se la mà, que flaparia a tots els cristians. Llavors, la veritat és que són pelis i enfocs diferents. Com a peli, és molt millor la vida de Brian si tu mires el que és una estructura cinematogràfica, si mires el que és narració, perquè hi ha Los Caballeros de la Mesa Quadrada pràcticament no n'hi ha. O sigui, és fotre les bromes que volen tot el rato. I després, al Sentido de la Vida, aposten directament per això. O sigui, ahir ja no hi ha cap estructura, no hi ha cap temàtica, vaig a fer totes les gilipolleces que vull. Bueno, és que són les 3 úniques pel·lis dels Monty Python, aquestes, no n'han fet més. Conjuntament. Bueno, hi havia un pez llamado Wanda. No, però aquí ja no... O sigui, hi ha molts, però no estan tots. O sigui, l'única que signen com a Monty Python són aquestes 3. Oficialment són aquestes 3. Després, si fan més coses, ja... Terry Gilliam s'ha afartat després a fer Jo he vist a YouTube un senyor... Wanda porta com 3 o 4. Estava Clis, estava el Pali, no sé qui més. Jo he vist a YouTube un senyor que diu que n'hi ha una pel·li secreta dels Monty Python. Què dius? El següent vídeo deia que Hitler és viu. Però aquest paio que heu vist a YouTube soc jo mateix, ara mateix. Hi ha una versió Lego d'aquesta pel·lícula. Què? Què? No ho sabeu? Mira, esta data no la tenies. És un resum de la pel·lícula, té com, no sé si 2,5 milions de visites a YouTube. Home, clarament. Perquè conec una persona que quan li va tocar veure la pel·li la va buscar a YouTube pensant que estaria allí per veure la... Aquesta persona ets tu, oi? No, el meu veí. Sí, vale. El veí que tens guardat. Que el vaig escoltar. A rato l'ascensor li va donar temps de fotre-hi la xapa. És que aquesta és una pel·li que si hagués arribat a l'era internet, el fenomen hagués estat com el d'Shrek, igual. Una pel·li de culte a nivell que els fans se la fan seva, que fan 1000 versions, no? Amb tot el que s'ha fet ara de Shrek, de paròdies, de memes. Doncs Shrek is love. és molt de l'era, jo crec que és molt de l'era d'internet. Si hagués estat ara, seria el 90% dels nostres memes. Sí. I d'aquella època, Les Colles de Més Quadrada és cultura pop. Vull dir, hi ha coses que han transcendit més que la pel·li en si. Per exemple, la Santa Granada és una cosa super extesa. Hi ha referències a videojocs, a pel·lis... El Conejo Asesino també, hi ha un munt de referències. Com m'has matat? Ja m'has matat com 3 coses del veritable fals, però m'encanta, m'encanta! Bueno, avui està veient One Piece i surten conells assassins, amb els ulls vermells, a saco. També van promocionar els gavatxos imbècils, també, no? Sí. Bueno, o sigui, a partir d'allí... Els van inventar ells. Abans eren molt majos, no? Sí, abans eren molt majos. Napoleó va donar petons fins a Rússia, però és que a Rússia, pel que sigui, li van dir no és no i vinga, cap a casa. I a nosaltres no ens han robat només la Catalunya Nord. Que va, no tenim res en contra d'ells. I Salou, i Miami Platja. I Eric Cantona. Sí, molt fort això. El tema dels desmembraments també. Les escenes dels desmembraments, que acaben només sent un torso. Vinga, ven aquí. Racialitzat. Que això ve d'una història mitològica de l'antiga Grècia. Que es veu que era un lluitador que es diu que va caure totalment cao, però quan estava caient cap al terra li va agafar el dit petitó de la mà, li va trencar, i l'altre, com s'estava caient, va dir me rindo, i no sabia que és que estava tirant cap a baix perquè estava mort. I realment va guanyar un cop mort. I d'aquí va aquesta història. Oh, joder. Això va passar a Yu Yu Hakusho. Què és això? Com que què és això? Mira, hi ha dues coses que... Ui, hi ha 2 cops que has ja dit coses d'asiàtics, de One Piece i això. Compte, No, o sigui... No sabia que eres tan otaku, No, però el que passa és que no és que hagi mirat tant, és que retinc molt les merdes. Si una dada és important, no queda aquí. Si no és important, com que el Kurama va perdre un joc, perquè l'altre havia mort, però ell s'havia acotxat abans. A mi això m'havia recordat a Kung Fu Panda, perquè té com el inicial de meñique aquell. Per això dic que hi ha coses que ha transcendit. Ja no es fan pel·lis com abans. Se está muriendo gente que antes no moría. Però agafant una mica això, per molt que sigui una tonteria, sí que és cert que s'ha quedat a YouTube tot això. Sí. No, i a més, jo volia dir, amb aquesta frase... Sí. I el que volia dir... Digues, papa, digues, sisplau. És que ja no es fa l'humor que es feia abans. Una pel·li de Monty Python ara no la veus. No, perquè... I també, primer, Monty Python, que tenien un programa d'esquetxos. Hi ha pocs programes d'esquetxos avui dia, o sigui, que produeixi una cadena de televisió, una productora. Hi ha esquetxos a internet i tal,
hi ha encara menys que un programa d'esquetxos sigui tan bo o que tingui tant d'èxit com que perquè vingui algú i digui, va, anem a fer una pel·li. O sigui, això és inviable. L'humor, aquest tipus d'humor no passa d'internet. I les grans produccions d'humor és Santiago Segura. I el seu equivalent, que és l'Adam Sandler als Estats Units. Però la cosa és que jo crec que aquí estem fent trampes. Ens estem fent trampes al solitari. No, perquè Monty Python no és que no passessin d'internet, és que no n'hi havia. Claro. Monty Python està en aquesta època i haguessin fet per internet perquè pel pressupost que tenien el que els hagués donat és per internet. El que passa és que van haver de fer una pel·li perquè no tenien una altra per expressar el que volien expressar, que si no era fent una pel·li, perquè no podies enviar VHs per correu postal cada cop que... I prèviament feien shows en directe i tot, que els hi sortia molt més barat. Però és que els Monty Python catalans eren la trinca. Sí. Una mica. Molt diferent, molt diferent. Quines ganes d'aixecar-me i anar-me. Però al final... Quina vergonya. El més sembla que hi ha hagut aquí prop és Maura Charan de Gestos, però clar, també és com un altre... Que també és... Aquella època no hi havia aquests programes aquí perquè hi havia un senyor molt divertit que es va dedicar a estar 40 anys al poder i no permetia aquest tipus de programes. Per començar. Pujol. Exacte. El de la pel·lícula, recordem. Anava a dir Rubianes. Sí, però... Bueno, no sé, jo el que veig és que fan un tipus d'humor que sembla que no, però és intel·ligent. Tu consideres que és intel·ligent, Bueno, és el rotllo de l'humor britànic. Sí. Que també l'humor britànic que construeixen ells, o sigui, que són hereus de moltes coses que venen, que ja no tinc aquests referents, perquè ja per nosaltres els Monty Python, i sobretot que hi ha molta gent que s'hereva dels Monty Python. O sigui, tots els programes, doncs això, aquí, sobretot els xanantes, tota la gent que ha fet esquetxos que ha buscat aquest humor absurd, després els Vengamonjas, no? Sí. Tot això ve d'ahir. O sigui, hi ha una escola espanyola que ve dels Monty Python, i abans dels Monty Python, no sé, que seria Benny Hill, però ells marquen una diferència molt clara. Fins i tot Vinagre una miqueta tenia alguna de Monty Python, eh? Els personatges de Bruno Oro, alguns eren molt... Sí. No, i fins i tot te diré, hi ha referències... És que fins i tot Polònia té gags amb referències a Monty Python. Sí, clar, el que passa que té gags amb referències a totes les pel·lícules. Ja, però, no referències a pel·lícules, sinó a gags del Silly... Ara no em surt, del Silly Walks. El Ministerio de los Andares Tontos. El Ministerio de Silly Walks. I el tema d'estirar el xiclet. De la plurinacionalitat. Era de la plurinacionalitat. I era allò, vull dir que al final... Y que han hecho los socialistas por nosotros. Sí. Perquè tal han fet les altres coses. Vull dir que has deixat una empremta com jo. Bueno, i això que ja aconsegueixen que hi hagi bromes, hi hagi gags que tu les repeteixes i ja fan gràcia perquè és una referència molt clara, saps? Sí, com lo del pueblo judío, el Frente Popular de Judea, tot això, o sigui, ho pilles i ja és graciós. I el que comentava, el Polònia és el croissant, el puto croissant del Polònia, quants ens porten amb el puto croissant. I segueix fent certa gràcia. I també jo crec que aquesta gent, a part de tots els referents de comèdia, tenien referents de... Havien vist cine, perquè sabien com fer-nos gràcia amb, per exemple, uns crèdits, com fer-nos gràcia amb músiques, amb altres pel·lícules antigues. O sigui, és com una paròdia, i per fer una paròdia has de saber del que estàs parlant de primeres, no? Clar, aquí junta l'humor dels Python amb el gènere spaf, no? Que les altres dos pel·lis no ho tenen tant. Sí que és veritat que van a referències, però no fan una paròdia de lo que és el cinema de Cavallers, que a més és una referència superclara. Però sobretot la vida de Brian sí que és molt referència a aquelles pel·lícules dels 60, la típica pel·lícula que passen per Setmana Santa. Hi ha les pel·lis de Setmana Santa i tal, però no crec que la vida de Brian sigui tant una pel·li spaf, o sigui, sinó una pel·li de la seva reinterpretació de la història de Jesús, no? I les històries aquestes de profetes. Crec que en els Cavallers de la Taula Quadrada és com més evident aquell gènere al que estan atacant, i no només el gènere cinematogràfic, perquè crec que van també a la literatura cavalleresca que és clau a Anglaterra, no? Pues Arturo i tot això. I que a banda de la comèdia... És el Quijote de la Mancha, ha fet cine. Però que fa molta crítica, realment. Perquè, per exemple, ja no només les més clares de... perquè el sistema de la violència de la monarquia, tal, sinó, per exemple, jo soc molt fan de la... per cert, jo no us he dit. Jo aquesta pel·li, per primer cop, la vaig veure ahir. Hòstia, què dius? Us ho prometo. Hòstia. Sí. Però perquè... Quin doblatge? L'he vist en versió original. Vale. Però subtitulat en rus.
És que el meu veí Com ha és de molt ser. raro. És que el meu veí és raríssim. I em va dir, tu, l'única opció que te trobaràs a aquestes hores és subtitular en rus. I llavors el gag de principi em va costar molt pillar-lo als crèdits, però bueno. El que vaig. Això, lo de l'escena on agafen a la nena aquesta i li diuen que si és bruixa o no. M'agrada molt com és una reinterpretació del mètode científic de l'època. Saps? El fet de dir, ostres, doncs vulguis o no, en aquella època, bueno, abans ho feia, no?, aquí a Espanya, de com si és una bruixa, la llenço. Si vola, és que era bruixa. Si no, pues, mala. Bueno, i el que es flipen d'aquella escena és que és la primera autorreferència de la pel·lícula. A la segona escena s'està referint a la primera, perquè el Galahad apareix amb una gavina lligada a un coco, que és en plan, han tardat segons. És magnífic i entres molt ràpid. O sigui, és una pel·li que si tu la compres, entres molt ràpid. I quan al final, per exemple, tornen a fer la referència de la gavina, et sents tu molt còmplice de la pel·lícula. I cada cop que abusen, per exemple, dels cocos, és com, és que jo ja he pillat la broma, perquè me l'has explicat al principi. I formo part de tu. A mi m'ha fet sentir, això és una cosa molt friqui el que diré ara, però com si jo hagués estat allà gravant la pel·li amb ells. Saps? Com si hagués estat gravant la pel·lícula amb ells, com si fos una cosa tan d'anar per casa. Aviam, sí que és cert que jo li trec com a cosa una mica dolenta que no sigui molt cine. Bueno, que queda molt bé, però sembla molt més tele. O sigui, avui dia això es podria fer, agafant molt entre cometes, que no és tan fàcil fer aquest humor, però a nivell audiovisual, amb un mòbil fas aquesta pel·li, avui dia. No, sí, bueno, queda amb el so 10 vegades millor. Sí, amb el so 10 millor i amb la imatge també. Sí. Bueno, és que es noten molt els recursos limitats. Precisament el que més es nota és en el final de la pel·li, perquè, o sigui, clar, tota la pel·li la construeixen fent una èpica cavalleresca sense èpica, perquè evidentment no poden fer batalles i al final que graven a 10 tios que aconsegueixen ajuntar i sembla que van a fer la batalla màxima no sé quantes i ho tallen amb lo de la policia perquè evidentment no poden pagar aquesta batalla. Tot en el puto conill. Sí. Aquell conill gasta el 90% i les explosions. Ahir se'n va tot el pressupost amb les explosions del mag, és una barbaritat. El molt que es repeteix aquest acudit que tu ja dius, ja ho hem vist, no, pues toma más petardo. En això i en el conill. Però sí, jo estic veient que lo dels petardos no va ser que fes gràcia. És, jo vull petardos. Això és el que refereixo. Jo un cop en autoreferència, en un bolo vaig demanar foc. I per què? Foc. Foc, vull que surtin flames, jo què sé, és guapo. Sí. Per què justificar-ho? Vull foc. Però el David, tu saps lo del final, o sigui, m'ho vas explicar tu, lo del final. Sí, però jo crec que si expliquem això li xafem més. S'acaba sense secció. Ho tens potser o no? Tu això és possible que ho tinguis, Pau, a la secció? Ho he escrit fa 2 hores, no me'n recordo. Vale. No, perquè vull dir digues. Que no és qüestió sol de pressupost que acabi sent la forma tan òptima d'això, sinó que el protagonista, el Graham Chapman, que és el que fa Rey Arturo, està passant per un síndrome d'abstinència de la parra. I, per exemple, quan creuen el pont, ell no creu el pont perquè té tanta abstinència que no era capaç de creuar el pont ell mateix. I llavors com surt de lluny que és un extra, és un altre. I es va acabar perquè el tio no era capaç de gravar més. Llavors, com totes les escenes de després estan clavades posteriorment per tenir algun final. És que, de fet... Sí, és que al final, jo anava a dir, a mi no em sembla que fos un tema de pressupost, perquè aquesta gent, vulguis o no, per molt que es financessin, és la pel·li. Si al final hi ha com 200 persones allà. Per això, o sigui, hi ha molta gent, realment. Hi ha truquets de càmera, també. Sí, hi ha de càmera, però... Es poden liar 200 persones. Però aquesta gent ja en aquest moment... He dit persones. Gràcies. En aquest moment ja eren capaços de liar 200 persones. De fet, jo no sé com acaba molt bé la història, però sé que els Monty Python no van acabar molt bé. De fet, aquesta escena mítica on es reuneixen per la mort de tu sabràs, el funeral de... Sí, de Graham Chapman. Sí. El mateix que estàvem parlant que pel que sigui va morir jove. Por lo que sea. Quan canten el All Day Full no sé quantos... Always look on the right side. Jo el meu anglès, no tinc Ahir, o sigui, es van tornar a reunir, però ja es portaven com el puto cul. Que dir això quan som un col·lectiu de comèdia, no? És com però van tornar fa uns anys, quan va morir el Terry Gilliam, que era de morir. Perquè s'havien de fer diners, home. Vam fer una gira que eren Monty Python Mostly Live. Però crec que aquestes gires, aquestes tornades han sigut com les de Oasis una mica, del palo, pues han de fer diners, necessiten pasta perquè no han deixat la cocaïna. O potser és que han mort, era qui es portava malament. És que no em surt mai el nom, el protagonista, el rei Artur i que també és el Brian, i té una placa que li van col·locar a l'Associació Britànica de Còmics on posa, aquí, és davant d'un pub,
o costat d'un pub, aquí bevia abundantment i constantment, tal, no sé què, còmic de no sé quantos. I després mini plaquetes d'aquí va putar. Aquí també. Bueno, a més, ell té tota una intrahistòria d'homosexualitat reprimida i no sé si va tenir... Bueno, alguna cosa per allí al mig hi va haver, o sigui, que també hi ha tot el drama de viure als 70 i que no era una època, vull dir que sí, podia ser una pel·li d'aquestes i morir-te per l'ostracisme que és l'homosexualitat. Són literalment els Beatles de la comèdia, amb el problema que la comèdia genera molt menys diners que la música. Sí. I precisament parlant dels Beatles, jo crec que podríem parlar una miqueta de la música de la pel·li, no? Una mica. Com ha enllaçat una la mare que em va parir. Sí. Dios, quina enllaçada. El mestre. El ritme de la pel·li, Pau Melero. I endavant amb el ritme de la pel·li, que aquesta música és massa moderna per fer aquesta pel·lícula. Necessito una altra música. Sílvia, jo ho sento moltíssim. Molt bé. Hòstia puta. Amb això vinc a reivindicar les medieval versions de YouTube. D'acord? Són meravelloses. He posat Stairway to Heaven perquè, spoiler, Led Zeppelin va posar pasta per aquesta pel·lícula. Així que, bueno. Bàsicament, aquesta pel·lícula, la música és de The Wolf Music. I vosaltres direu, què és The Wolf Music? A part de la música dels llops, ja que em van comentar lo dels anglesos. Doncs, bàsicament, no són absolutament una puta merda. És un tal Neil Hines, que l'únic que puc dir d'aquest home és que va ser nascut anglès i mort a França. Ah! Quina puta pena, els francesos van guanyar també això. I no res, bàsicament és un home que jo crec que s'han inventat perquè no van composar res per aquesta pel·lícula. Si us aneu a l'àlbum de Spotify, són... van pagar drets de música clàssica que devia estar a $2, bàsicament, i després van agafar i el poc que hi ha com mitjanament composat, tu te'n vas a Spotify i són noms inventats. És com El Vergalarga, Rosa Melano, saps? O sigui, són noms totalment inventats. Quin titulot. El Basura. El Basura, també. Sí. I coses d'aquestes perquè no tenen carrera musical. O sigui, tu te vas a l'àlbum, li fots aquest qui és... Només ha fet aquest puto tema dels Monty Python. Jo crec que, o sigui, són retrols ja fins i tot amb la modernesa de l'internet, saps? No sé qui polles haurà fet l'àlbum. Bueno, sí que hi ha un parell de cançons originals, dues cantades, la de Sir Robin i la de Camelot. Molt bé, exacte. Són les úniques que n'hi ha, que precisament això va ser el Neil Hines, aquest que va ajudar una mica, no? Però sí que van fer un soundtrack amb LP, que aquí s'ho he descobert que per mi això és la veritable pel·lícula. O sigui, em sembla... Hi ha tants acudits aquí robats, si no t'enteraves d'això. L'àlbum es diu, tal qual, The Album of the Soundtrack of the Trailer of the Film of Monty Python and the Holy Grail. Vale? I és un puto àlbum on tot ocupa el puto títol. Vale? I a més l'àlbum es presenta com la versió executiva. Només està la versió executiva, que fa broma a les populars edicions especials dels àlbums, que inclouen coses extras. Però és que, clar, no existeix cap altra versió d'aquest àlbum. Llavors tu només te pots comprar això. Llavors què passa? Que a la cara A de l'edició original, en vinil, la Regne Unit, en puto vinil, hi ha un test gravat per George Pegman al voltant de l'etiqueta que diu An Executive Porky Prime Cut. I després a la cara B diu aquest és el petit text detallat al disc de l'àlbum de la banda sonora del tràiler de la pel·lícula de Monty Python and the Holy Grail. Aquest text no s'inclou a la versió executiva de la cara de l'àlbum de la banda sonora del tràiler de la pel·lícula de Monty Python and the Holy Grail. Aquesta és la descripció que et donen del vinil, a la cara A i a la cara B. I tu amb això dius, hòstia, però exactament què m'hi trobaré aquí? Realment aquí no només tens la banda sonora, sinó que tens àudios seus, com un puto grup de WhatsApp de la puta època, perquè posa introducció a la versió executiva, que potser com que t'ho presenta, però després tens visita al teatre clàssic de Silbury Hill, que ho van gravar, van fotre a gravadora, no tinc ni puta idea del que van gravar aquí, saps? Després, emissió en directe des de Londres, estrena de la pel·lícula. Narració des de la sala de cavallers de Silbury Hill. I després sí que tens una mica, doncs traieu els vostres morts, i sí que tens les banderes aquestes, i la cara B tens això és la cara B, anunci de la versió executiva, amb disculpes, que no tinc ni puta idea la història fins ara, que potser és una puta cançó que et dona un resum del que s'ha fet fins ara a la puta peli, i bueno, l'última paraula, el pont de la mort, i després sí que tens una mica els temes, però que al puto LP van fer com una puta segona peli plena d'acudits increïbles. Vosaltres compraríeu aquest LP? Sí, òbviament. Ara el vull. És que no. Has creat una necessitat. I a més valdrà un pastó increïble. És el que anava a dir. Deu costar un pastó. Hi ha una reedició al 2006 o 2008 en CD, que quasi és ja tan vell com el vinil. Però hòstia, res. Pau, això és molt dur el que acabes de dir. Molt de mal, És greu. Jo això, a vosaltres us he dit, que jo tinc o sigui, jo he vist pel·lícules a Netflix que tinguen VHS, saps? És com aquí, l'edat ja. L'altre dia, per fer-lo dels pongos aquests, vaig comprar un VHS allà a la Rambla,
un VHS de Sinbad, La leyenda de los 7 mares. Vaya, tinc un problema amb això dels vintage. M'apeto la secció, me queda encara un minut i parlaré d'això perquè vull saber la vostra opinió. El que em trobo als mercaders vintage, em trobo gent molt nostàlgica i supermodernets, saps? És com que s'ajunta una mica les dues Espanyes, no? Hi ha gent buscant... Bàsicament perquè uns són els fills dels altres. Clar, vale? O sigui, els fills dels franquistes són no vol poder matar. Carolina Durante. Vull dir... Molt bé. És que te trobes els dos, els de les 24 tòtebags i els dels pins estranys amb què tenen un atac a la bandera, saps? Jo tinc un bigoti, jo tinc un bigoti, tinc el vinil de Carolina Durante i un avi franquista. Molt bé. Molt bé. Fins aquí la secció del ritme de la pel·li. Contingut extra. Doncs, Pau Melero, a la secció de contingut extra, avui hem decidit que més o menys per temps passarà a ser el veritable o fals. Estic Així que supercontent. ara mateix passarem a fer el teu veritable o fals, perquè realment, si no, el contingut extra es menjarà tot l'espai que queda. Sí. Això són uns segons per omplir? Sí, segons per omplir. Voleu omplir amb mandangues que fareu vosaltres? Perquè fareu d'aquí poc una mandanga. La mandanga. A veure, si no sabeu fer jajas i penseu que nosaltres us en podem ensenyar... Farem un curset. Farem un curs de monòlegs a Sant Salvador. Sant Salvador, no és broma. I estan obertes és una col·laboració amb la xarxa de centres cívics, amb el centre cívic de Sant Salvador. Prometem no anar disfressats. O sigui, ja us podeu inscriure, vale? Ja us podeu inscriure. Sí. Comença al febrer. Comença al febrer. Que és ara. Bueno, com a mitjans de febrer. Però són 3 dies, són 3 divendres, més un espectacle. Un open mic per la gent que faci el curs. Hosti, quin tipus de rol de professors tindreu? Quin tipus de rol de mestre tindreu? Voleu ser els capullos, els bona gent? Jo prohibiré que fumin. Molt bé. Jo els hi donaré pitis. Molt bé. I tu? I jo no ho puc dir. Vale, a veure, tenim... És per majors d'edat, Aquest dijous... Espero que no hi hagi menors d'edat veient això. No, jo no deia per retriment de... Bueno, estem encara en horari infantil. Aquest dijous... Aquest dijous tenim Open al 12 Topos, on sempre tornem a 8:45, com sempre. Tenim un cartell boníssim en el que estic jo, presenta el David i no surt l'Adrià, o sigui que és la millor combinació que es podria tenir. Llavors, també, el dia... Això no és nostre, però sí que hi participem. El dia 15 ve una artista, Vida Priego. Vida Prego, crec. O Prego, perdó. Crec que és Prego, però bueno. El 15 de febrer. El 15 de febrer. Al 12 Topos. 27 de febrer també tenim Opens, vale? I també tindrem coses d'allò, però que no cal dir. I a part tenim a Sant Salvador. Més coses, bueno, però això és ja com a primavera, Ja, però jo vull que provisionar... Bueno, a Sant Salvador farem a Sant Salvador i a Sant Pere i Sant Pau. Sigueu molt atents a les nostres... Molt bé. @rises_, que ens podeu... Rises amb doble S surt aquí. Amb així. Ala, editar. Molt bé. Editar. Ja ens han donat feina. Editeu. Cago en nena. Ja, bueno, que estem oberts a que vingueu. Si voleu fer humor, també podeu venir als Open Mics a participar. Claro, sí. I també a l'Instagram tenim un link on et pots apuntar. Aquest senyor ho va fer. I hi ha un link on hi ha moltes coses. Si busqueu bé, hi ha fotos dels peus del David. Gratis? Però això és premium. Ah, vale. Però la subscripció. OnlyFans o no? No. Vale. Qui vulgui. Qui vulgui. Qui vulgui. Haters també. Open fotos de peus? No, jo sempre penso en que aquí s'està perdent diners amb el Only Haters, que es paguen perquè et deixi d'enviar fotos de peus. Hòsties. Sempre crec que s'està perdent diners. O pagues a mi o pagues un advocat, no? Diners perdràs igual. El metge ajuda'm a menjar. A més, digue-li, el preu que et faci l'advocat, jo te'l milloro sempre. Et surto més barat. L'envies això com a caption d'una foto d'un peu. No, res. Si ens va malament aquest programa, dedicaré això. Sí, si ens va malament aquest programa, doncs ens veurem. Als tribunals. Passem amb el de què va. Un moment, però això de què va? Que el que va, bueno, com la pel·lícula en general fa Misinformation, nosaltres també venim a donar una mica de Misinformation. Us he passat, per cert, tot el meu guió que he fet fa unes hores pel grup de WhatsApp que tenim. Ah, sí? Sí, no tens el telèfon mòbil aquí? No, sí. Ai, perdona, quina situació més incòmoda. El que vaig a dir és per no fer allò tota la xapa. Pilleu al veure alguna veritable o falsa que no s'hagi dit, d'acord? I enviem una cadascú i ja està, perquè ja són 52. Vale. Així que, endavant, sí, són un munt de merdes.
Per fer el castell de Camelot es va utilitzar una fotografia invertida del castell de València de Don Juan, una fortalesa espanyola del segle XV situada a la província de Lleó. Això és cert o és fals? El David se la sap. És que el David se la sap. Sí, la saps. Cuidao que és trampa, eh? Sí. Cuidao que és trampa, eh? És cert? És trampeta. Ah, vale, no, perquè ha dit algo de Castell Valencià i algo de que està Toledo. Està aquí... El València de Don Juan és veritat. Vale, Província però és que ha dit algo de potser és una altra Castell... província. Ha dit Castell Valencià a I ha dit Toledo. invertit. No. I tu saps com es diuen Ha els de dit invertit, Toledo? no és invertit. No, Com es diuen els de... És una foto invertida. Els de Toledo no són valencians. Com són els de Toledo? Castellans. El castell No, com es diuen els de València Don Toledo? Juan. Toledano. Me agarras con la mano. Molt bé. És falsa. És falsa, efectivament! Bàsicament al castell sí que hi ha una fotografia d'un Fill de la castell gran invertit, però el castell no està a Lleó. Però està a Espanya. Sí, però és de València, no de... Ah, clar. No està a Espanya perquè està a València. Wow! Pam, pam, pam. Bàsicament Molt uns bé, aliat molt amb les províncies, però sí que hi ha una fotografia d'un castell Pensava que valencià. València era el nom. Per cert, el primer castell que surt vaig estar-hi jo, al costat. Què dius? Sí. Al costat. Al costat vaig passar amb el bus i m'han dit en aquest castell s'hi ha gravat Els Cavallers de la Mesa Quadrada i una altra pel·lícula d'aquestes més famoses. Tu em van dir l'altra pel·lícula. Uau, jo vaig fer Els Cavallers de la Mesa Quadrada. Pec. Molt bé. Segurament és la pel·li aquella que es pinta de blau, que no me'n recordo el nom. Braveheart. Sí, segurament és aquesta. No, era una altra. Avatar, de sobte. Perquè és allí, en medieval. També es pinta Blade de blau. Runner. Digues. Tenim alguna? Sí, el gag d'utilitzar cocos per simular el so del galop dels cavalls es va fer perquè no es podien utilitzar cavalls reals per falta de pressupost. Cert o fals? Em toca a mi? Què breu? Sí, en general. Sí. Torns. Home, jo crec que és cert. Només es va utilitzar un cavall en tot allò, que és l'atropell d'aquella persona. Jo diria que sí, que no deu tenir tant de pressupost per fer-lo tot. És per pressupost? Sí o no, Sí. Pau? Segons el que he escrit, perquè no me'n recordo. És que no posa, però vale, sí, és cert, endavant! Molt bé, endavant. Sí, efectivament, va ser per això i després van dir, uau, però estaria xulo després un acudit d'això. Però és la comèdia, no? O sigui, de la desgràcia fas humor. És magnífic. Adrià, has trobat alguna que vulguis dir? Sí. Terry Gilliam va insistir a incloure una escena on un cavaller es trobava amb un drac, però es va eliminar per falta de pressupost. És cert o és fals? Recordem Aquesta que... em sona certa, eh? Sí? No ho sé, he de contestar jo. Tu no ho saps? Vale, pues sí, és certa. Doncs... Error! És falsa! No, bàsicament van dir directament, no és que digués ho vam intentar i no teníem pasta, sinó que directament sabien el seu... Van dir, si no tenim per cavalls, tindrem per dracs. Yep. Bàsicament, que són més Això sí, un conill de fusta enorme. Anda Allò que no. pec. Sí, que el van tirar i el van trencar, eh? Van decidir fer-ho amb animació, amb lo del dibuix, i després fer el gag aquest de no, però és que de sobte el dibuixant també ha mort, me muero. I ja està, bàsicament. Sí, que l'animació, tot s'ha dit, eh? A mi no m'agrada gens. No, a mi m'agraden molt aquestes animacions. No, però l'animació medieval sí, però el drac en si el vaig odiar molt i no m'agrada gens aquell drac. A mi m'ha fet molta gràcia, sobretot quan baix... això de la secció, he fet 3 preguntes i la pena pel cul. Quan baix el mossèn amb les escaletes, fet... Sí. Oh, quina puta risa, tio. No, això sí, quina això està puta molt bé. risa, Forma t'ho juro. allargado. Sí, això està molt bé. I que salten i hi ha una piscina i aleshores Sí, els monjos. acaba i es queda girat i li toca just el cul. I les trompetes Molt del bé. cul. Perquè aquesta flauta, has dit Sí. que tenies què? Angines. Angines. Angines, bueno, si me la foto pel cul, no. Bueno, no, Vols tenir angines al cul? Angines de on? Sí. Que es diu gonorrea. Morenes, soc infermer i com a infermer puc dir que pots... al cul. He partit angines al cul, que es diuen morenes. Sí, i com a farmacèutic et puc vendre una Què pomada. passa, val? I jo... Jo tinc Molt bé. morenes a la boca. Com? La Marina té morenes. Pel davant, del costat i de l'esquena. Ojalà la Marató 2025 les Poca- morenes... poca broma, eh? Amb la Poca cançó, broma, eh? la Marina té Bueno, morenes. entre les morenes i la sarna, compta que hi ha per donar 3 o 4 maratons, eh? No parlem de la sarna, no parlem de la sarna. La sarna, gràcies. cuidado, No, eh? perquè si no hauríem de parlar de castells. I, a mi em I fa ja hem molta parlat de mandra. pataquers. Sí. No, i de sarna, I, també, I de residències d'avis, eh, també? Oh, sí? I de Torreforta. Però bueno... I de No, no, hi va bé, afters hi va a bé. pisos. No, i l'Hospital I de Sant Joan de Bifors, Reus. també. És que... M'està començant a picar tot. Senyor. Parlant dit això... Jo m'he de mirar la temperatura, Adrià. Bueno, jo anava a dir que arribant al final de les nostres vides, perquè clar, amb la sarna... Tu saps que et pots morir de la sarna, no, Pau? Això m'han dit. Pues... Jo vaig escriure... Anem a valorar la peli. Anem a valorar la peli. Valorem la peli.
Doncs molt senzill, valorem la pel·li, així que heu de posar una nota a la pel·li de 0 a 5. Millor que la sarna, per exemple. I una frase, exacte. Comencen sempre vosaltres, els meus companys, el Corbalan. Jo, 4,5 sobre 5, bon humor anglès, que a mi em fa el pes. Molt bé, jo li posaré més, 4 sobre 5, sens dubte, el millor especial de cap d'any de José Mota. Hòstia, comparar-lo amb José Mota, a mi em fa mal, 4 de 5. Sí. El millor especial de cap d'any de José Mota. Té molt bons especials, José Mota. Sí, és increïble, la història. Va, vinga, 3,5 sobre 5, hilarant a nivell sketch, però amb la continuïtat em va deixar una mica broke, a mi. Em va deixar una mica trencat. Uf. Perquè m'ha agradat més pel·li. Broke, perquè fa film a film. Fa film, t'estava dient, se'ns està processant. Sí. Endavant amb les vostres notes i titular. Jo 4 sobre 5, introducció a l'humor, als porros, i ara nostàlgia de l'humor i dels porros. Joder, Has fet un viatge en el temps antic, m'ha encantat. Viatge astral. Ens han donat una hòstia a nivell de titular, no? Digues-li-ho. Et quedes amb millor que la sarna? Sí, però només vull dir una cosa, perquè ja que us esteu patant-ho tot, és, si penseu que els especials de cap d'any o de Nadal del José Mota són bons, els el de la ratlla són molt millors que van fer a YouTube. Us ho recomano, YouTube especial, com es deia? Juan Muñoz, YouTube 2022. Especial High. Vale. Ens és igual, estem a punt d'acabar. Molt ràpid. Jo puntuo amb pi i mig, que seria un 4,7 més o menys, i titular Monty Python ho ha fet. Molt bé! Doncs molt ràpid, moltes gràcies als convidats. La setmana vinent, bé, us la recomano aquí, vale? És un noi, existeix, és un senyor que recomana coses. No hi haurà democràcia, ja us direm la peli. Gràcies, Sílvia, t'estimo moltíssim, gràcies a vosaltres per venir aquí. Aneu a les boles del Risses i... Ens veiem el dijous als 12 topos! Seguiu-nos a les xarxes, però no seguiu pel carrer! Gràcies! Tarracó 25 obre les portes del sarcòfag